Va. Que bé. Que patates! Se l'han tret, va, gol! Oita'l, el golarro. Ara tocava el gol, Aquest és l'Àlex del seu equip. És l'Àlex del seu equip que li ha cardat un puto placatge que flipa. En Yuki Cor. En Yuki. En Yuki, que és els mateixos? Els mateixos. Yuki. Oita'l. Yuki. I aquesta tampoc. A veure que són dolents. Oita'l, quin centro. No són Per què dolents. has sentit ara Yuki i només ho has sentit? Què he fet, també, puta vida? L'altre que també. Era joc en equip! Va! Jo sabia que cada mica passaria això. És que no sé per què l'has O sigui, en comptes de tocar la bola... Jo he fet un despeje més maco, Deixa-la! Martí, que darrere una pallissa, t'ho juro. No confio en tu. No? Puta mare? Fora d'aquí. M'has xutat a mi! Massa forta. No. Ara sí, m'ha... No! Yuki! Puta, mira que... Vale, me'l faig en pròdig i juguem més estona amb la Yuki. Yuki! Perquè eres una noia, Martí. Que tant és? Va, gol! Què has fet? Puto tros de quòniam. Yuki! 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 Què té mare estossegant? Yuki! Yuki! Ai, Déu meu. El meu Rocket League té autisme. On és la bimba? Ves, queda't a l'altre camp. No, el seu equip que està FK. Let's go. Va, xuta! Cago en Déu, com ha rebotat que va darrere això. Despejo! Però passa-la. Repassat, està sol! Vale, va. Remata! Uli! Erro! Va, ui! Era per distreure el porter. Oita'l? Totalment distret. Hi ha el fenomen del nostre equip que em segueix a mi, que és l'Àlex. O sigui, veia la seva pistola a la meva càmera. Perquè vegis. Vaig xocant amb tu. Sí, perquè vegis, veia la seva pistola a la meva càmera. Així és com jugar al Rocket League. Oita. Oh! Bé! Oita'l! Bé! Burros! Apa, nano! Bum shakalaka! No sé què han fet aquests inútils. Mira, bum! Tots girant aquí tots! Ole! Molt bé, noi! Vale, uf, els frames, nano. Meva! Sí, la ciutat del frame aquí. Villa Frame. Meva! Ah, vale. Puto Martí de merda! Hòstia de Déu! L'has parat tu, Martí? Però l'ha parat que flipes, l'ha parat. He cardat un paradón! Però que flipes, o sigui, ni volent la para així, que ets un normal. Ja, l'han fallat Meva. directament. Bueno, sí que fallava, però... t'ho he tocat jo, que Centro! Vaya puta No cagada. Ui, tal. Mind games, nano! No, el toco. Oita, quin espagueti que has fet. Jo els he apartat, aquests guiris, Espagueti. perquè no vinguessin. Lo justo para molar, Mira. Marçal, No. què penses? Va. Què ha fet aquest? Bé, Àlex. Ha fet gol l'Àlex, que m'ho sembla a mi, o no? Sí, No. és perquè hem dit que els hi donàvem... Què va, no l'ha fet pas l'Àlex. Quants gols els hi donàvem, hem dit? Ah, potser sí que l'ha fet una mica. L'Àlex. Jo centro. S'ho han pensat els de l'altre equip, Ja, nosaltres també. Sí, Martí. m'he quedat a mites. No, puto Downy! Martí, fes alguna cosa, collons. No, per això no. Merda. Tort. Meva. Puta, quin centro. Vale. Tio, aviam, sisplau, gràcies. Quina és la gràcia? Mira, Que home. vota més que l'altre, sí. Fondo, i és més grossa. I va supergerts, això també.
Tio, que estava creant un club, jo. Un club? Com el de l'Albert Tom. Us en recordeu? Ja sé que vam parlar. Això el meu target no ho coneixerà, Martí. Fora Bé, d'aquí. Marçal, bé. Ah, salimos. Ei, Va. Oh, m'han explotat. Doncs jo t'exploto tu. Ull per ull. Tranquil. Jo em dedico a defensar mentre jugueu a explotar-vos. Jo? Merda. Oh! Esteu sols, Tècnica! Jugada mestra! Oh, què dius? Em pensava que la tocarien i no l'ha tocat ningú. Jugada mestra del president. Mira. Aquí quin toquecito que hem fet entre els dos. Aquí m'han Pensava que la rebentat. tocaven aquí. Ja que vas entrar, és que... League of Potatoes. T'he tocat, Martí, perquè... Bon equip. Si no, aquesta no la tocaves. Oh, que bo que soc. Quasi hem fet xut entre els dos. Oh, que bo que soc. A vegades em faig por, Mira què acabo de fer. És que va... Apa, nano, i després hi tornem. Placa. Que és burro. Flipes, nano. Bueno, tu... Aquí ja es veu qui és el true MVP, el Tortuga Lentorro. Tu que l'entorri ets tu, Però aquest golarro que he fet al principi, ha sigut molt ben parit, Més ben parit el meu, que me n'he vixat dos. 3 comptant de tu. És que... 360, nano, un jugador completo. Què? Fora d'aquí. Àlex, no, cap a l'altre cantó. No. L'Àlex deixa la pilota allà quieta i va xocar amb els altres. Vaya salvada, nano! Que no... Home, si te la fiques tu mateix i te la treus tu mateix, això no compta, com a salvada. Oh, que bé. Ho veieu o no? Jo... Epli, nano, això sí que bé, nano. Què dius? Assist, ho veieu o no, l'assist? Brutal. Mira quin assist. Brutal, Marçal. Ups. Ni en Cristiano Penaldo, això. No. És la pitjor. Meva... Vete que bona. Gol! Uau! Igual que abans, Mira, quin golaç. Oh! Per sota les cames, nano? Per sota les rodes, burro. Un tio i 2 bots. Recordeu que contra els bots sempre perdem, Recordeu això. Meva... Gol! Dit i fet, nano. Meva... Eps, n'han Tio, tot un. els d'altre equip no respecten quan dic meva. Jo sí, Centra-la. Hòstia puta. Ja els centren ells. Mira! Bé, se l'ha fotut a dins directe! Que flipes! Gràcies! Surt el mago del balón. Merda, he tocat... No! Martí! Martí! És que estava anant en marxa enrere i girar cap a l'altra banda. Déu meu, tio. I per què tant costa girar? Hòstia puta. Ai, Déu meu! A dins. Opa, i me'l roba que flipes. Ha anat bé, és bon passe. Apa, gol. Gol! Havia robat, filla puta. És aquí com l'ha enganyat aquest en Fury. I aquí dic, no. Meva. Oh, no. M'ha xutat, Àlex. Jo no t'he xutat. I acabo de parar la pilota. Jo no t'he tocat, a tu, Marçal. No t'he tocat. Bueno, assist! Assist de Marçal Pepino! Mira quin assist! És que l'has tret de dins. Assist, he dit. Opa, aquí. Boníssima, nano! Hòstia puta. Assist un altre cop, Marçal! Te l'hauria...
Mira com la puta fet. Hòstia! Guarro! Va! Vale. Merda! Martí, Me l'ha robat. pren a robar. Me l'ha robat clarament, de fet, perquè la jugada era meva. Però aquest toquecito tan... Martí, aquest toquecito d'estil a qualitat. En Marçal sempre d'estil a qualitat, començant sempre en marxa enrere. Ho veus o no? Calité. Ah, puto bot! Va, Àlex, fot-li. Bueno, al minut 155, eh? Sí, Ui, tu, Puto fatxa de l'Àlex. Oh, vaya golaç! Vaya golaç, Com nano! t'he ajudat, com t'he ajudat. Els està caient una tunda, no? Mira com quin t'ajudo, cut, mira mira. com t'ajudo. En aquest mapa costa de veure les nitros del mig, eh? Què dius, tio? Ningú defensa, vinga. Joder, gol largo, tio. Mira com corria l'Àlex, per robar-se. Per sumar, sí, per robar-se el mateix. No? Oh, que bé, i els he deixat tots enrere, eh? Enfrieu-lo, m'ha anat a rebentar. Gràcies! Gràcies! Però què és això? Però Som què és molt això? amables, eh? Merda. Entro. Meva, Oh, meva, meva! Bona. Tio, Bé, Martí, va, ets un bona, lladre, Marçal, he dit que me la bé, bé, deixessis. He dit que me la deixessis. Meva! Ah. Ui, quin centro. No. Oh! Ara sí. El centro aquest ho és tot, eh? El centro En cova aquest... de Gil l'ha fet bé aquí, Pim! Ui, aquí se l'han portat. Àlex! La teva! Oh, puta, va! L'Àlex no vola mai, L'Àlex, que sí, la que s'aixeca els peus de terra i el cotxe va a lo loco. Es mereix, ja. Ui, quin gol. Ui! Vaya golaç. Ai, limaus. Tu, com és que són blancs? Sí, no? No ho sé. Crec que és perquè és entre clubes. Sí, perquè els cotxes nostres també els veig raros. Sí, són blaus i vermells. Puc triar el color del club, si voleu un altre color. Som el Barça? Ai, I juguen Sí. contra el Girona? pot ser. Va, Uto, va. Uto. Oh! Aquí va, aquí va, aquí va. Jo. No! Xuta, Marçal! Tu, Martí, el que has de saber és que un cop la pilota ja està en joc, si l'Àlex, o sigui, el que està en joc, l'Àlex surt corrent. O sigui, és com el catcher del Stitch Dorado. La pilota està en joc, bum! I va corrent darrere les pilotes tot el rato. I es pot ja, bum! Però què ha marcat ara, Què ha marcat? No amb el meu pas, collons. Meva, Pensava que la xutaria. Ojo. centro! O gol, Te va dir. directament. Gol. Directe. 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 Sí. Però què m'estàs dient? No hi anava, Martí, no hi anava. Uito, Collons, però i m'has cridat hòstia a mi que anava a xutar. Vull agarro. Va, Martí, té un assist. Ja m'ha dit. tu, què esteu fent aquí? Te la deixem a tu, Marçal. Què estan cardant els d'altre equip també? M'estan posant nerviós de lo malament que juguen. Hòstia puta. I són un equip, La deixen allà morta, perquè... Per confondre't i després te la piquen, no? Totes van... Totes van a puta merda, si ja t'ho juro. Eva, Anava al pal. aquesta va, Però ja feia la reconducció, aquesta va, deixa-la. Vale. Hòstia puta, nano, jo no sé per què parlo. Hòstia puta, però és que a més té un rato, per deixar-la. Ai, Déu meu. Però que aquesta no anava a gol, havies de Collons si no rematar. anava a gol. Aquesta sí que hi va, Bona, Marçal, bona! Bueno, per compensar. Va, Martí! Àlex de merda, hòstia puta, tio, deixa'ns jugar els altres! Però què vol dir això? Sempre fot hòstia! Jo sempre li deixo fer les conduccions aquestes. Jo també te Temeràries. les deixo, No me les deixes! Mai me les deixes fer, que sempre em cardes hòstia! Això no era una conducció, Martí. No, què va?
allò preparant-me aquest a punt per saltar i fotre-li hòstia a ell i em xuta a mi. No xuta la pilota, em xuta a mi. Hòstia puta.